En aquest vídeo explicaré molt breument una aplicació que he desenvolupat per poder reconèixer números escrits a mà i ens permetrà dir de quin número es tracta el número que hem escrit. Llavors, aquesta aplicació serà una aplicació web que tindrà una caixeta negra a través de la qual podrem escriure un número i l'aplicació en temps real ens dirà de quin número es tracta. Per fer això faré servir el framework TensorFlow, faré servir Node.js i faré servir Socket.io per poder enviar en temps real les imatges que anem dibuixant al navegador i enviar-les al model predictiu, al servidor, per poder fer la inferència, per poder fer la predicció de la imatge que hem escrit. Faré servir el framework TensorFlow, que inclou implementacions tant en JavaScript com en C++ i Python. Hi ha altres frameworks famosos com el PyTorch, però jo utilitzaré el TensorFlow. Llavors, per fer això no entraré a fons en la teoria, però ja explico ara que en realitat el que farem servir serà un model de xarxa neuronal que es coneix per xarxa neuronal convolucional. Aquest tipus de xarxes neuronals van molt bé per poder fer reconeixement d'imatge. Aquí hi ha la topologia del model predictiu. No l'explicaré molt en detall, això si voleu en un altre vídeo, doncs si veig que hi ha molt interès faré una explicació molt més teòrica i més a fons de com funciona aquest tipus d'algoritme. Però així molt ràpidament, ja us dic ara, que entrenarem aquest model predictiu amb un dataset d'imatges que corresponen a imatges aleatòries, dibuixades a mà, de números, amb una corresponent etiqueta. És a dir, de cada imatge tindrem una etiqueta que ens indica quin número hi ha a la imatge. D'aquesta manera podem entrenar la xarxa neuronal perquè pugui predir números escrits a mà. Llavors, per fer això, utilitzaré un dataset bastant famós, que és el MNIST. Si busquem per internet el podem trobar i el podem descarregar lliurement. És el típic dataset que ens serveix per fer reconeixement d'imatges. Vindria a ser el Hello World del Machine Learning de reconeixement d'imatges. Com funciona una xarxa neuronal convolucional, o CNN? Molt per sobre. El que farà l'algoritme és, per cada una de les imatges del dataset, des del qual volem entrenar el nostre model predictiu, recorrerà una finestra lliscant, és a dir, agafarà fragments de la imatge, començant des de la coordenada 0,0 fins al final de la imatge. Anirà recorrent d'horitzontal d'esquerra a dreta, i de cada una d'aquestes porcions, d'aquests fragments, que s'anomenen kernels, hi aplica un filtre. Un filtre, bàsicament, vindria a ser agafar la part els colors més clars i descartar els colors més foscos. D'aquesta manera, aquest filtre agafa el relleu del número escrit. Llavors, què fa una CNN? El primer pas és recórrer la imatge, amb aquest mecanisme de finestra lliscant. El segon pas és generar un seguit d'imatges filtrades i després, de cada una d'aquestes imatges filtrades, torna a aplicar un altre filtre sobre aquestes, de manera que anem desglossant la imatge principal en petites subimatges filtrades, amb un filtre aplicat. Això, amb l'entrenament, a través d'un entrenament massiu i a través de prova i error, i entenem per prova i error que la imatge que introduïm recorre tot el cicle, arriba aquí al final, i la xarxa neuronal el que fa és agafa el resultat, la predicció que s'ha fet durant l'entrenament, i comprova si correspon amb l'etiqueta. Si no es correspon, fa el procés invers i va corregint cada un dels perceptrons que hi ha a la xarxa neuronal, els corregeix perquè, a poc, la xarxa predigui el número que li correspon. És molt més complicat d'explicar que això. Per tant, si realment hi ha molt interès en entrar a fons en aquest tema, podeu ficar en els comentaris i jo en un altre vídeo explico la part teòrica de les xarxes neuronals convolucionals, que són bastant complexes i no són trivials d'explicar. Llavors, un cop dit això, anem al següent pas. Si anem al GitHub de TensorFlow, tindrem diferents repositoris, diferents implementacions, datasets, exemples. Jo faré servir la versió de Node.js de TensorFlow, que és el TensorFlow.js. Si busquem TensorFlow, segurament trobarem el TensorFlow.js. Hi ha bindings per Rust, hi ha bindings per diferents llenguatges.
ja que la implementació original de TensorFlow és en C++, llavors hi ha bindings a tots els llenguatges que vulguem, val? TF.js, crec que és. TensorFlow.js, aquest d'aquí, val? Aquest d'aquí seria aquest repositori, inclou la implementació en JavaScript, exacte, amb WebGL accelerat, vale, és la implementació en JavaScript de TensorFlow. Concretament anem a buscar els exemples. A la secció d'exemples trobarem exemples per poder utilitzar amb el TensorFlow.js. Entre aquests hi ha, això el trobo, el Menist. Tenim un exemple del Menist. Menist Node, val? Aquí, aquest exemple ens permet entrenar un model predictiu per reconèixer números escrits a mà. Llavors, podem veure aquí aquest fitxer en el qual obté les dades del dataset, les descarrega d'aquesta URL, les guarda a disc, i després aquest fitxer el que fa és proveir la fase d'entrenament amb el dataset. Tenim un altre fitxer on hi ha el model, on hi ha la definició del model, la topologia del model que es vol utilitzar. En aquest cas és una xarxa neuronal convolucional amb una entrada de 28 per 28. Això és un tensor de 28 per 28, bàsicament és una matriu. Aquí les diferents capes de la xarxa convolucional. Una primera capa, un layer convolucional, una segona capa convolucional, llavors aquí aplica max pooling, una altra convolucional, i finalment ja aplica un model de xarxa neuronal normal i corrent, amb un activador de tipus ReLU i després un softmax. No entrem en detalls, llavors aquesta és la configuració del model per poder entrenar el nostre model predictiu per reconèixer números escrits a mà. I finalment tenim el main.js, en aquest exemple, en el qual, bàsicament, aquí arranca l'aplicació, li passa la ruta on es guardarà el model predictiu, el nombre d'èpoques, les èpoques és el nombre d'iteracions que volem fer en l'entrenament perquè sigui més acurat, per disminuir el marge d'error de predicció. Tenim aquí uns paràmetres d'entrada. Finalment, agafem aquí, s'agafen les dades del dataset, s'obtenen les imatges i s'obtenen les etiquetes. Més tard, aquí, en aquesta crida d'aquí, fa l'entrenament. Aquesta crida d'aquí, bàsicament, li passem les imatges per un costat, les etiquetes, per poder fer la supervisió. Hem d'entendre que aquest algoritme supervisat és un algoritme de machine learning supervisat, de manera que per cada imatge del dataset sabrem si la resposta, si la predicció que fa l'algoritme és bona o dolenta, i d'aquesta manera anar corregint els perceptrons de la xarxa neuronal perquè la predicció sigui bona. I finalment, un cop entrenat, aplica un dataset de prova, de test, per avaluar la qualitat de l'entrenament i finalment ens diu aquí els resultats d'aquest test, quina és l'acuràcia i la precisió de l'entrenament d'aquesta xarxa neuronal. I finalment guarda el model a disc, perquè aquest model, un cop ja entrenat, es pot servir per fer la inferència. Aquest exemple és molt senzill, el puc descarregar perquè veu com funciona i no té cap misteri, però llavors jo complicaré una miqueta més, el faré una mica més divertit perquè puguem jugar-hi. Llavors jo descarrego aquest exemple, el clono, perquè veu què fa exactament. Molt bé, el tenim clonat, això deu ser TF... I aquí dins tenim els diferents exemples, però ens interessa el de Node. Podríem implementar o executar el nostre model, el TensorFlow, al browser, al navegador. Els navegadors tenen ja una API de WebGL, per tant ja tenen acceleració gràfica, ja poden treballar directament amb la targeta gràfica, per tant també és possible a dia d'avui poder utilitzar o entrenar una xarxa neuronal des del navegador web. Però jo ho faré server-side. Per una banda,
des del servidor entrenaré el model. Per una altra banda, arrencaré un servidor web que proveirà d'una API de WebSockets per tal que el nostre frontal, a través d'un canvas, puguem anar enviant el dibuix del canvas al servidor i aquesta imatge que rebem del frontal passar-la al model predictiu perquè ens digui quin és el número que s'ha d'escriure. Aquesta resposta, via WebSockets, la torna en temps real al frontal perquè aquest ens digui quin és el número que hem d'escriure. Llavors, provarem de fer anar aquest exemple. Instal·lem les dependències. Molt bé. Ara mirarem, provarem d'executar el fitxer. Hi ha uns paràmetres, no els recordo, segurament si els mirem. Node... I hem de passar el nombre d'èpoques. El nombre d'èpoques per defecte és 20, però com que no cal estar aquí una hora entrenant l'algoritme, doncs jo ficaré una sola època, suficient per fer la prova. Batch size no ho tocaré, deixem per defecte que sigui 128, i el model predictiu el guardarem a trained model. I ara, si tot va bé, hauria d'entrenar a Website Model Save. Ara sí. Ara està descarregant el dataset aquí dalt. Si us fixeu, l'ha descarregat d'un storage de Google. Aquí tenim les imatges, aquí tenim les etiquetes, i aquest d'aquí és un dataset de proves per fer el test, per avaluar la qualitat. Aquí tenim la xarxa, la topologia, el model de xarxa neuronal que he utilitzat, que és una CNN, una convolucional. És el que hem vist amb aquell fitxer amb el model.js, i aquí està fent l'entrenament. Veieu que és lent. Llavors aquí l'acuràcia, la precisió anirà incrementant a mesura que vagi avançant l'entrenament. És un entrenament supervisat, és a dir, va corregint els perceptrons de la xarxa neuronal a mesura que ho vagi encertant o vagi fallant la predicció. Finalment, quan la predicció sigui molt alta, en aquest cas el MENIST és un exemple molt senzill de reconeixement de números, però quan sigui molt alta ja es pot donar l'entrenament per bo. Tot depèn de la precisió que vulguem. Esperarem que acabi. Quan acabarà, si no recordo malament, aplicarà el dataset de prova, el test, amb 10.000 imatges, aquest dataset aquí, amb 10.000 imatges de prova. I comprovarà la precisió. Mireu, està fent la inferència, perfecte, i ens diu que tenim una precisió aplicant una sola època del 0,98%, que està molt bé. Llavors aquest model ens el guarda la carpeta trained model. Si entrem aquí dintre, aquest és el model predictiu que ens ha generat amb els pesos dels diferents perceptrons. Si volem reutilitzar aquest model entrenat per poder fer predicció de números escrits a mà, doncs ens fa falta aquests dos fitxers. Aquests dos fitxers els podríem passar a un entorn de producció per poder fer prediccions. Si mirem el model.json, aquí en realitat el que ha fet és definir la topologia de la xarxa neuronal en un format de TensorFlow. És un JSON de TensorFlow. Això necessita perquè al recuperar les dades dels pesos ha de saber com recrear la xarxa neuronal original. Els pesos és un fitxer binari, deu ser un protobuffer, llavors evidentment ho editaré. Fixeu-vos que ocupa unes 2 megues, és un exemple molt senzill, però depèn del que vulguem entrenar, si són imatges molt grans o volem entrenar molta varietat d'elements, uns animals o un conjunt d'animals, tindrem un fitxer de pesos molt més gran. Aquest és l'exemple que veiem al TensorFlow.js. Ara farem servir una implementació que he fet jo per sobre d'aquest exemple per poder ficar això a prova d'una forma més divertida. Llavors, si tornem aquí al GitHub,
si anem al meu compte, anem al meu perfil, aquí hi ha d'haver el meu repositori, aquest d'aquí, el descarregarem, el clonarem. He fet uns canvis molt senzills, per tant no té cap complicació. Podeu descarregar, l'adreça del repositori és públic, aquest repositori el podeu descarregar amb el link que hi ha aquí a la descripció. Si anem aquí ja incloc directament el dataset del Menist per no haver-lo de descarregar, així ja ve inclòs amb el repositori, i el fitxer data.js té alguna modificació, en entrarem detalls. El model és el mateix, és el mateix model de topologia. Llavors tenim, per una banda, el server i el trainer. El trainer és molt semblant al que hem vist fins ara. Si mirem el trainer, bàsicament el que faig és el mateix, agafo els paràmetres d'entrada, entreno el model, això ja ho hem vist, i faig exactament el mateix, ho guardo a la carpeta que li indiquem. Llavors farem el mateix, executarem això, aquí tinc la comanda directament per no perdre el temps, i primer instal·lem les dependències. Llavors, ara entrenem el model, de trainer.js, ficarem una època, i també guardarem el model predictiu, el guardarem a la carpeta trained model, ho faré igual. Ara tornem a fer el mateix procés, tornem a entrenar. Aquí dalt ens diu, són warnings que quan desactivar, diu que la teva CPU suporta instruccions com la AVX2 i FMA, són opcions de la CPU. Són opcions de la CPU per millorar per fer computació en paral·lel, per fer vectorització, bàsicament fer càlculs matemàtics en paral·lel. No tinc el TensorFlow compilat, el file lpinstall no t'activa aquesta opció d'utilitzar aquests flags de la CPU, però no hi ha cap problema. Si fes falta per rascar alguna mil·lèsima més de segon, els habilitem, tornem a recompilar el TensorFlow i ja està. En qualsevol cas, TensorFlow utilitza la GPU, utilitza l'acceleració de la targeta gràfica, per tant, no ens ha de preocupar que no utilitzi aquesta tecnologia de la CPU. Fixeu-vos aquí, el model convolucional que fa és partim d'un matriu de dades gran, l'anem simplificant, cada vegada tenim més capes, més capes però més petites, 8x8, 64 capes o subimatges filtrades de 8x8 píxels i finalment en tenim una de 4x4 píxels. Això ja dic, si us interessa molt aquest tema, puc fer un altre vídeo explicant molt més en detall la teoria d'una xarxa convolucional i fins i tot us puc explicar una implementació en C++ que vaig fer al seu moment, per si us interessa. Això ho fiqueu als comentaris i ho discutim. Ha guardat el model predictiu a la carpeta trained model, això és el que hem vist abans, el fitxer de pesos i la topologia, i ara el que farem serà arrencar un servidor web perquè ens permeti interactuar amb aquest model predictiu des d'una pàgina web. Llavors, arrencarem el server, el anem a mirar. Aquí el que faig bàsicament és utilitzo el TensorFlow, l'API de TensorFlow per poder fer la inferència, per poder carregar el model predictiu que m'ha entrenat. Utilitzo Express.js i Socket.io per fer la connectivitat amb WebSockets. Llavors, si anem a baix de tot, aquí arrenquem el servidor, passem aquests paràmetres, que bàsicament és la ruta on tenim el model. Arrencarem
un servidor pel port 1992 on servirem un canal de WebSockets i servirem uns fitxers estàtics que tinc a la carpeta públic. Bàsicament és un fitxer JavaScript i un HTML que ens permet, ens mostra un canvas a la web i en aquest canvas podrem dibuixar un número i en temps real veure la predicció que fa el servidor. Llavors, en cas de connexió, doncs obrim un canal de WebSockets i aquest canal de WebSockets el que fa és està esperant peticions de predicció. És el nom qualificat aquesta subscripció de WebSockets. Ens arribarà un buffer d'enters de 8 bits, sense signe. El que farem serà pintar per pantalla la imatge que ens arriba del frontal, aquí la pintem, i convertim aquesta imatge que ens arriba en un tensor perquè el TensorFlow pugui processar aquest input. Un tensor no deixa de ser una matriu, és un vector que pot tindre diverses dimensions. Les imatges són de 28 per 28 i per fer la predicció li diem primer que carregui el model. El model l'haurem carregat aquí baix. Carreguem el model. Aquí carreguem el model a través indicant-li la carpeta on tenim el model i finalment un cop tenim el model carregat acceptem peticions i de la petició el que fem és passar la imatge que rebem i li diem al model que faci la predicció. Un cop tenim les prediccions, el que faig és agafar les 3 millors. Les ordeno de manera que la que tingui el percentatge de precisió més alt seran els primers, els 3 millors. I retorno aquesta predicció al frontal. Arrencarem el servidor, farem la xuleta, aquí ho tinc, farem node server i aquí és on tenim el trained model, és on tenim el model predictiu ja entrenat. Ara està escoltant pel port 1992, apretarem aquí i aquí tenim la web, la web que en realitat, per ensenyar-vos-ho, anem a veure, si anem a públic, aquí és on tinc l'índex HTML i el JavaScript que es comunica amb el servidor, no té cap misteri. Aquí dibuixem un canvas, aquest és per netejar-lo i amb el JavaScript es comunica. Tornem a arrencar, aquí. Ara sí. Anem aquí, segurament hem de recarregar, i ara podem dibuixar. Ficarem una mica d'espai, ho partim la pantalla perquè puguem veure realment què fa això. Aquí fins i tot podem mostrar les eines de desenvolupament per veure què està fent això. Ara, per exemple, dibuixarem un 1, escriurem un 1 i ens diu que és un 1. Aquí sota el que estem fent és convertir els píxels d'aquest canvas en un format més simplificat. Ho converteixo en 0s i 1s per fer-li la feina fàcil al TensorFlow. Aquest tensor, aquesta matriu, l'envio. Aquí el servidor rep el número que hem dibuixat, rep el dibuix i el passa al model predictiu, fa la inferència. I aquí tenim les diferents probabilitats. De fet, ens diu que hi ha un 0,99% que sigui un 1, la resta ja són 0,0, per tant és molt baixa probabilitat que sigui un 4, un 7 i tota la resta de números. Llavors aquí li retorna el top 3 de probabilitats. Per tant, el número 1 és el que té més probabilitat. Si hem de fer, per exemple, una cosa més trambòtica, per exemple, hem de fer un 5, fem un 5, ara podem fer un 6, ens diu que és un 6, de fet ens diu que hi ha un 59% de probabilitat que sigui un 6 i un 39, quasi 40% que sigui un 5, llavors ja ens anem amb un 8. I aquí pinto, més eren el 6 i després el 5. Si ara això ho intentem convertir en un 8, doncs diu que és un 8. El 98% que sigui un 8 i llavors ja la probabilitat que sigui un 5 o un 6 desapareix. El mateix amb el 2, podem fer un 2, sembla un 7, però ara fem un 2 i finalment convertirem això en un 8. Doncs amb aquest exemple molt senzill, utilitzant TensorFlow.js, Node.js i Socket.io,
podem fer un sistema de predicció en temps real de números escrits a mà, utilitzant xarxes convolucionals neuronals i el dataset MNIST. El codi font d'aquest exemple podeu trobar el link a la descripció, si us interessa, i les comandes per executar-ho estan al README. Doncs res, espero que us sigui útil. Adéu-siau.